Aquest cap de setmana es preveuen temperatures molt altes que fan que el risc d'incendi sigui molt elevat. El conseller d'Interior, Joan Ignasi Elena, ha fet una crida a la responsabilitat per part de la ciutadania en un estiu en què l'actitud no ha de ser l'alarma, però sí d'alerta. Els principals factors de perill són la manca de pluja, l'estat de la vegetació, però també l'activitat humana en el medi natural. Sobretot, s'ha de tenir molta consciència ciutadana. El que hem d'intentar és que no hi hagin incendis. Sí, aquest és l'objectiu, i aquest tema té molt a veure amb la conscienciació ciutadana i, per tant, doncs, que les negligències siguin, diguem-ne, per voluntat, perquè hi ha gent que vol fer mal, I, per tant, en aquest sentit, doncs, o sigui perquè, doncs, d'una manera totalment imprudent, doncs, es fan accions que no corresponen, aquí cal que hi estiguem molt a sobre. I aquí molt a sobre des de la proximitat, des dels ajuntaments, des de la societat civil, des dels mitjans de comunicació, programes com el que feu avui, jo crec que és important en aquest sentit, per conscienciar al màxim, doncs, del risc que té, doncs, el tema dels incendis i la relació entre l'activitat humana i el territori, que el territori és de tots, i per tant, doncs, hem de mirar de fer tot el que estigui al nostre abast per protegir-lo, no? De fet, en el que portem d'any s'han produït ja molts més incendis a l'àrea metropolitana que en els anys anteriors. Els indicadors i els fets, perquè enguany, en comparació a l'any passat, ja hi ha hagut molts més principis d'incendi o petits incendis, diguem-ne, no? Petits i alguns no tan petits, Amb les dades que tinc, en comparació del mes de juny i el que portem de juliol, hi ha hagut uns 400 incendis en aquest territori. L'any passat n'hi van haver 100. Per tant, aquest indicador, que ja no és un indicador d'expectativa de futur, sinó de realitat, de fets que han passat, ja demostren que el moment que vivim aquest any, doncs, és d'estar molt alerta, és d'alerta roja, d'alguna manera, perquè està molt en prevenció amb els incendis. L'any passat, un 54% dels incendis van ser intencionats o bé per una negligència i 11 van ser provocats pel llançament d'una burilla. Els cossos involucrats en aquesta campanya forestal són bombers, agents rurals, protecció civil o les agrupacions de defensa forestal. La feina d'aquests cossos, juntament amb la major conscienciació ciutadana, ha propiciat una tendència decreixent del número d'incendis en els últims 15 anys, amb un rècord de mínims l'any 2020. La campanya forestal, que arriba en plena fase de desplegament del Pla Bombers 2025, comença garantint el mínim de personal en tots els parcs de bombers. S'han incrementat les contractacions a 6 mesos a causa dels canvis en els riscos climàtics, amb un total de 507 persones. Pel que fa a vehicles, s'incorporaran 92 noves bombes rurals pesants amb una inversió de 40 milions d'euros, de les quals els bombers ja han rebut 22 unitats. Aquests nous vehicles s'afegeixen a la renovació dels 263 lleugers que van arribar al juliol de 2020. La campanya arrenca, a més, amb la instal·lació de 53 càmeres de vigilància distribuïdes per tot el territori, que abasten les zones de més risc d'incendi forestal de tot el país. Es desplegarà un total de 24 mitjans aeris, però el més important és la bona preparació dels efectius humans. Per més aigua, per més mitjans aeris que posem, hi ha un punt determinat en què això ja no és eficient. Llavors, aquí és on cal començar a posar d'aquí bé, i en aquí van néixer les unitats GRAF, posar intel·ligència en el sistema per dir, val, en lloc de pagar-me amb aquesta mena de goril·la o d'os gegantí, de qualsevol manera he d'anar a buscar on li faré mal. La integració dels agents rurals al Departament d'Interior facilitarà la coordinació i l'eficàcia en la campanya forestal. Aquesta mesura representa la incorporació de 490 agents, 259 vehicles, 16 drons i un helicòpter d'aquesta unitat que durant tot l'any fan vigilància, inspecció i prevenció, amb 11.400 actuacions vinculades a la prevenció d'incendis, de setembre del 2020 a juny de 2021. El cos actua també en campanyes específiques com la campanya de la sega, la del borrissol o les cremes controlades. El que és molt important és que tothom sàpiga què ha de fer en cas d'incendi. Com a bombers, no, en cas de sinistre important, no donem l'abast a protegir a tothom alhora. Llavors és essencial que tothom tingui el seu pla d'autoprotecció perquè davant de determinats sinistres tinguin clar què han de fer per no prendre mal. Penseu que la majoria d'accidents mortals de civils sempre són en la ruta d'escapament, és a dir, fugint de casa seva. Llavors això és una trampa. Si no tens clar cap a on fugiràs i per quina és la teva ruta, això és el que no pot ser. Vull dir, has de tenir clar que si visc en un lloc
on la ruta d'evacuació al mateix incendi me l'està tallant, no em queda altra que confinar-me, és a dir, tancar-me dintre casa, que tinc infinites més possibilitats de supervivència que, i més si tinc el voltant preparat, que no pas fugint de forma descontrolada. Les autoritats fan una crida a la ciutadania a telefonar al telèfon d'emergència 112 si veu cap columna de fum o indici de foc forestal, perquè és el canal d'entrada dels avisos que activa tots els serveis d'emergències. El personal del SEM i els agents rurals s'han incorporat a l'òrgan de coordinació del CECAT per la campanya d'estiu, així com la tasca de sensibilització que fa Protecció Civil. Les associacions de voluntaris de Protecció Civil també col·laboren en la campanya forestal fent funcions de sensibilització i prevenció davant del risc i, sobretot, en la preparació per atendre a la població en cas de necessitat d'acollida o d'atenció a persones vulnerables. El cos d'agents rurals va activar fa una setmana i mitja el Pla Alfa, el sistema que determina les actuacions dels efectius de vigilància i prevenció d'incendis forestals a 35 de les 42 comarques catalanes. El pla s'ha activat en el nivell 1 en 17 comarques i en nivell 2 a les altres 17. Les comarques de l'Alt i el Baix Empordà, el Barcelonès, el Vallès Occidental, el Bages, el Baix Llobregat, l'Anoia, l'Alt i el Baix Penedès, el Tarragonès, l'Alt Camp, la Conca de Barberà, la Segarra, l'Urgell, les Garrigues, el Segrià i la Noguera es troben en el nivell 2 del pla. Un altre tema que marca aquest estiu és l'agreujament de la pandèmia. Catalunya té vigent el toc de queda o el que és el mateix, el confinament nocturn des de l'una de la matinada a les 6 del matí als municipis de més de 5.000 habitants que presenten un índex d'incidència acumulada igual o superior a 400 casos diagnosticats per 100.000 habitants en els darrers 7 dies. També s'inclouen els municipis que, tot i no complir aquests paràmetres, estan envoltats d'altres que sí que els tenen. Actualment hi ha 165 municipis en aquesta situació, és a dir, confinats. Aquesta mesura està proposada pel Govern i aprovada pel Tribunal Superior de Justícia de Catalunya perquè la considera adequada i proporcional. Els responsables de la Generalitat preveuen anar enviant les dades cada 7 dies al TCJ i és previst que en surtin els municipis que hagin baixat la incidència i s'hi afegeixin els que hagin arribat al llindar establert. D'altres restriccions relacionades amb la Covid-19 són les reunions socials es redueixen a un màxim de 10 persones, excepte en convivents. La restauració pot obrir fins a 1:15 de la matinada i sempre amb la mascareta posada quan no es menja o beu. Pel que fa a la cultura, els esdeveniments hauran de ser en públic assegut, sense ball i amb mascareta. L'horari màxim, 1:15 de la matinada. L'oci nocturn també haurà de tancar a 1:15 en exteriors i terrasses, sense ball i en grups màxims de 10 persones. Aquestes decisions les va adoptar la Comissió Delegada en matèria de Covid-19, encapçalada pel president aragonès, que va acordar limitar la mobilitat i els contactes de cara als propers dies i setmanes per intentar frenar la corba ascendent de contagis que pateix Catalunya. El president de la Generalitat és conscient que és difícil en tots els sentits prendre aquestes mesures i que cal cercar l'equilibri entre salut, economia i estat d'ànim. Estem en un moment complicat. Estem en un moment complicat a nivell de contagis, però també a nivell d'afectació hospitalària. Aquest alt nivell de contagis que s'ha produït de forma explosiva en els darrers dies ha tingut un impacte clar i està tenint un impacte ja en matèria hospitalària, en matèria d'ingressos i en menor mesura, però també és significatiu que sigui així, en menor mesura a les unitats de cures intensives. Aquesta remuntada de la pandèmia ha desbordat una mica tothom. Ens ha desbordat, no hi comptàvem ni ho esperàvem. La veritat és que a principis de juny sabíem que començava a haver-hi una nova variant del coronavirus, la variant Delta, no? La que en dèiem de la Índia, la Delta, i tots sabíem el que estava passant amb els altres països que era més contagiosa. No vam arribar a pensar que fos un brot tan explosiu com ha sigut. El conseller Argimon ha explicat per què hi ha gent que, tot i tenir la pauta completa de vacunació, es contagia. Si tenim persones amb dos pautes plenament vacunada que té infecció, sí, miri, dels 115 persones que van ingressar ahir, aproximadament de les 115, si no recordo malament, gairebé 15 tenen la pauta, la doble pauta. Hem de recordar que aquestes no són vacunes de les que diem esterilitzants. Una vacuna esterilitzant és aquella que si jo me la poso sé que no puc contagiar, d'acord? I sé que ja no la puc, i sé a la vegada que ja no em puc contagiar, perdó. Aquestes no són, aquestes vacunes de la Covid, això sempre s'ha explicat, no són exactament així. Tenen una gran efectivitat, no l'esperàvem fa un any, no l'esperàvem,
però tot i així no són 100% efectives i no són esterilitzants, és a dir que d'alguna manera jo em puc tornar a contagiar. Per tot plegat, és imprescindible l'autoresponsabilitat col·lectiva per nosaltres mateixos, pels treballadors públics i els essencials i per mantenir l'activitat econòmica i iniciar la reconstrucció postpandèmica. La responsabilitat individual de tenir cura, de tallar la cadena de transmissió, aquesta és individual, no? Per tant, mascareta, distància i la poca interacció social. Ja sé que això costa molt perquè estem tots molt agotats, tots, socialment la gent tenia moltes ganes de sortir, que és el que va passar amb la desescalada de les mesures, però hem d'apel·lar altra vegada a aquesta crida, no? De la responsabilitat de tothom, de col·laborar, de que la gent que sàpiga que té símptomes doncs vagi al seu cap perquè sigui diagnosticat i que evidentment facin confinament, costa molt, fa molta calor, la gent té moltes ganes de sortir, però és l'únic que ens lograrà plegar aquesta tendència tan recta que tenim, com la corba és com una paret, no? Diem nosaltres. La situació de la pandèmia a Catalunya és de 1.208 casos per cada 100.000 habitants acumulats durant els últims 14 dies. La taxa de positivitat és d'un 21,08%. El risc de rebrot l'última setmana se situa en 1.231. Per tant, els casos confirmats acumulats sumen més de 843.000 persones i les morts acumulades a Catalunya són 22.340. Les hospitalitzacions en els últims 7 dies són 1.431 i les persones que han mort també en aquest període, 40. Per evitar que les xifres continuïn augmentant, cal anar a vacunar-se. I de fet, tantes vacunes ens arriben, tantes, és a dir, aquest és el sistema de vacunació no s'ha aturat i no s'aturarà. Per tant, aquesta és la crida que fem, és que tothom doncs, es vagi a vacunar, que, i el sistema, diguem-ne, de vacunació doncs, està funcionant també correctament. Vull dir que hi ha tots els llocs on s'està vacunant, la gent sap què és el que ha de fer, on ha d'anar, i per tant la crida de que la gent tingui cura doncs, de tan aviat com pugui, doncs, que es vagi a vacunar. A Catalunya s'han vacunat del 10 al 16 de juny 213.175 persones amb la primera dosi i amb la pauta completa prop de 343.500. En total, hi ha 4.780.008 persones amb la primera dosi i 3.659.128 amb la pauta completa. Als centres d'atenció primària se'ls hi han multiplicat per 5 les visites en l'últim mes i això fa que ara n'hi hagi 180.000 més a la setmana per Covid. El departament admet també que ja hi ha desprogramacions d'operacions en els centres hospitalaris per poder atendre tots els malalts de Covid-19. La majoria dels ingressos són de persones sense vacunar. Més del 70% dels pacients ingressats no estan vacunats i un 14% porten només una dosi.